Avui la compareixença del grup de Junts per Catalunya la farem el diputat Marc Solsona. El respondrà sobre aspectes molt concrets del ple i jo mateix. En aquest cas, no per parlar d'aspectes vinculats a la sessió parlamentària d'avui, sinó per fer una sèrie de consideracions sobre el moment polític i fer un tipus d'anunci sobre el recorregut d'aquest Parlament els pròxims dies. Bé, d'entrada, deixar voler ser molt pedagògic, insistir una vegada més en el fet que el grup de Junts per Catalunya no ens hem mogut del que vam dir abans de les eleccions, del que vam dir durant la campanya i del que hem dit des del dia 21 de desembre. És que volem fer respectar el resultat del dia 21, aquella victòria de l'independentisme, aquests 34 diputats de la candidatura del president Puigdemont davant dels 4 de la candidatura del govern espanyol liderada per García Albiol. Volem avançar, som marmesors del mandat de l'1 d'octubre, del 21 de desembre, volem fer república i investir el president Carles Puigdemont quan sigui possible i en aquesta legislatura. Aquest era el nostre compromís i aquest continua sent el nostre compromís. Però vostès estaran d'acord amb que la repressió a la que els poders de l'Estat ens han sotmès i ens sotmeten des del dia 21 de desembre han alterat els calendaris, han alterat els recorreguts, han alterat els projectes. Tot i això, insistim, ens han alterat els projectes, ens han alterat els calendaris, però no abandonarem aquest objectiu vital, aquest objectiu que dona naturalesa a la legislatura i també a la raó de ser del grup de Junts per Catalunya, que és mantenir viva la candidatura del president Puigdemont. Per això en Carles Puigdemont no renuncia a l'acte i per això impulsem accions en aquesta càmera com la reforma de la llei de presidència que continua fent el seu curs. Dit això, aquest marc global que enteníem que era important de deixar clar, dit això, avui fem públiques diverses comunicacions que els volem explicar. D'entrada, avui el grup parlamentari ha rebut una carta del president Puigdemont. Em sembla que vostès ja coneixen el contingut d'aquesta carta del president. Avui també disposem de la carta del candidat i diputat Jordi Turull a la renúncia provisional de la seva candidatura a la presidència. I avui també disposem de la carta, una carta amb reflexions profundes de Jordi Sánchez, posant-se novament a disposició del grup per tornar-se a presentar com a candidat. Dit això, volem esgotar l'oportunitat excepcional que ens brinda el Comitè dels Drets Humans de les Nacions Unides. Sí, de les Nacions Unides. Per això hem tornat a proposar Jordi Sánchez, per això tornarem a proposar Jordi Sánchez com a candidat a la presidència de la Generalitat de Catalunya. Volem esgotar l'oportunitat que ens brinda les Nacions Unides. I per això tirarem endavant aquesta via. Ho fem per tres raons. Hi ha una justificació jurídica molt notable. Les cautelars del Comitè dels Drets Humans de les Nacions Unides obren una porta, obren un recorregut a exaurir, l'hem d'exaurir. Hi ha un camí per recórrer i el volem recórrer. Si no, no s'entendria que haguéssim recorregut aquest organisme. Per tant, si el jutge no ho accepta, si el jutge finalment no acceptés aquesta candidatura, tornaríem a rearmar les causes que estan obertes i les que es poden obrir, i això és el que ens han recomanat els advocats, els assessors legals a nivell internacional i també d'aquí. Per tant, hi ha un compromís amb la via jurídica que vam obrir i aquesta via jurídica l'hem d'esgotar.
Vostès també entendran que al darrere d'aquesta via oberta per les Nacions Unides hi ha un procés d'internacionalització, una altra porta d'internacionalització del nostre procés, de l'anomenat cas català, allò que alguns volien que quedés enterrat de portes endins. Doncs no, senyor, continua la internacionalització del procés. Però al darrere d'aquesta decisió hi ha la protecció de les institucions. Aquest ha estat un compromís ferm del grup de Junts per Catalunya, que és protegint aquesta institució, protegim els diputats, protegim els diputats, protegim la institució i els diputats, protegim els drets dels ciutadans de Catalunya. Defensant els drets de Jordi Sánchez, es defensen no només els seus drets, sinó també les del grup parlamentari, les de tots els diputats del Parlament i, en definitiva, les dels ciutadans. Dit això, per analitzar altres qüestions vinculades al ple, li passo la paraula al diputat Marc Solsona. Moltes gràcies, bon dia a tothom. Bé, davant d'alguna manifestació apocalíptica sobre la retirada dels decrets avui en el ple, manifestar unes consideracions, sobretot en el que feia referència amb el tema de la recuperació de la paga als funcionaris. Simplement constatar que l'únic que demanem és que la mateixa exigència que se'ns aplica a nosaltres en el compliment del reglament també s'apliqui en qualsevol de les variables que pugui succeir o en qualsevol dels temes. Per tant, quan nosaltres sentim, llegim o escoltem manifestacions, per exemple, del portaveu del govern espanyol que diu el govern utilizando el 155 ha contribuido a que todos los trabajadores públicos recuperen la paga, nosaltres hi volem dir en persona, amb ell o en qui deleguin, que això és mentida. Que l'acord de recuperació de la paga és d'un acord que està fet amb els sindicats i l'anterior govern des del juny del 2016 i que, per tant, el que diu el reglament és que qualsevol d'aquest llei s'ha de poder defensar aquí en seu parlamentària. Per tant, si el respecte als drets dels diputats que molts s'omplen la boca o del control parlamentari que hauríem de poder exigir arran d'aquest govern que és del 155, el que demanem és que es pugui exercir d'una seu parlamentària. Qualsevol consideració que no sigui aquesta defensa en persona o per delegació d'aquests decrets, el que estan manifestant no sé si és poder, autoritat o simplement un menyspreu institucional al que representa el Parlament de Catalunya. Per tant, com que el 155 no anul·lava l'article 158.2 que deia que els d'aquests lleis s'han de poder defensar en seu parlamentària pel govern, que és aquell que els emet, doncs el que diem nosaltres és simplement es demanem als diputats del Parlament que informin sobre aquest tema. Hi ha temps suficient, hi ha una finestra temporal suficient fins al 26 d'abril perquè es pugui convalidar aquest decret, un decret que està en vigor des que està publicat el DOC, per tant, és un decret que és efectiu i serà efectiu pendent de convalidació i que tenim la voluntat de convalidar-lo, faltaria més. Per tant, ja que tenim temps per fer-ho, volem també exercir el nostre dret com a diputats per poder demanar als lletrats que puguin també manifestar-se sobre aquest tema. Ho considerem que s'ha de fer d'aquesta manera i a la vegada aprofitar per desmentir dues coses. Una, com deia també la vicepresidenta del govern espanyol, la senyora Sánchez Santamaría, que va dir que en aplicació de l'article 155 incluso hemos devuelto la paga extra a los trabajadores. Nosaltres el que volem és això, que ens ho diguin aquí, que ens diguin de veritat, cara a cara, en un debat parlamentari, amb senyut i seré, les conseqüències del 155, perquè en aquest cas el 155 no retorna res a ningú, sinó que això és fruit d'un acord del govern amb els sindicats el juny del 2016. Simplement aquesta és la acotació que volíem fer, donar tranquil·litat. És una qüestió política i parlamentària, no és un tema administratiu. Aquí està previst que es puguin abonar la paga a final del mes d'abril i, per tant, aquí simplement fer aquest reclam parlamentari amb aquests efectes. Bé, si teniu alguna pregunta a fer, estem a la vostra disposició. Sí, m'agradaria un resum en castellà, no sé si pot ser. Sí. Sobre l'objectiu que no... que el objetivo sigue siendo investir a Puigdemont, pero que bueno, que ahora que proponen como candidato a Jordi Sánchez. Gracias. Sí, atendiendo al compromiso electoral, nuestro candidato a la presidencia de la Generalitat continuará siendo durante esta legislatura, por esto una renuncia provisional, como él mismo hizo pública, del candidato al presidente Puigdemont.
hecha esta consideración, pues vamos a impulsar la candidatura a la presidencia nuevamente de Jordi Sánchez. S'ha obert una oportunitat legal, s'ha obert una oportunitat política després de les cautelares emitides per el Comitè de los Derechos Humanos de Naciones Unidas. Insisto, Naciones Unidas nos abre una puerta, un camino, y lo vamos a explorar. Y esperemos que esta vez la justicia española pues decida estar del lado de la justicia y no volver a menospreciar los derechos de los diputados de esta Cámara. Sí, jo li voldria demanar si ara està en mans del president del Parlament obrir una ronda i fixar data, en tot cas, per un debat d'investidura. En cas que la resposta del jutge sigui la mateixa que en l'anterior ocasió que no va permetre sortir el candidat per anar al debat, si això esgota aquí el recorregut d'aquesta candidatura o es mantindria fins i tot en aquest supòsit? El que hem de fer ara és que el president del Parlament doncs, engegui la seva roda de contactes, el mecanisme institucional per poder tenir formalment la candidatura de Jordi Sánchez com a presidenciable a la Generalitat, al govern, a la presidència del govern. Dit això, esperar el comportament del jutge, el comportament de la justícia espanyola, a veure si és capaç de tornar a dir no allò que li exigeix, allò que li recomana, en aquest cas, Nacions Unides. Ja no és un Parlament de províncies qui vol doncs, executar una investidura, sinó que és Nacions Unides qui avala aquesta decisió del Parlament sobirà del poble de Catalunya. Ara el president ha d'obrir ronda de consultes. Em pregunto si serà per telèfon a correcuit i tindrem ple demà, o bé serà protocolar i passaran els diferents portaveus pel despatx, com es va fer l'anterior. Jo entenc que aquesta és una pregunta que li hauria de respondre el president Torrent. El president Torrent, aprofito per fer efectiu una vegada més la meva correspondència amb el seu alt sentit de la institució. Això que avui s'ha posat en dubte al Parlament, doncs que sàpiguen que té el president Torrent tot el meu suport en l'exercici del seu càrrec, serà qui decidirà els terminis i, en tot cas, quan els terminis estiguin fixats, anirem a ple. I insisteixo, a veure si aquesta vegada la justícia espanyola es posa de costat dels drets dels diputats o continua limitant la nostra capacitat d'exercir de representant del poble de Catalunya. Tenint en compte que, en principi, ara Carles Puigdemont sí que pot delegar el seu vot, com s'ha pogut veure avui, en aquesta possible ple d'investidura de Jordi Sánchez, i si no és el de Jordi Sánchez, doncs de qui sigui, i tenint en compte que la CUP ja ha reiterat per activa i per passiva que no votarà ningú que no sigui Carles Puigdemont, el vot que quedaria pendent seria el de Toni Comín. No sé si vostès, amb Esquerra Republicana, esteu parlant amb Toni Comín en aquest sentit, per veure què es pot fer. Nosaltres diguem-ne que estem treballant per anar al ple amb les màximes garanties per tirar endavant la investidura. El cas concret del conseller Comín, segurament penso que és més pertinent que ho comenti els portaveus i la gent d'Esquerra Republicana que no pas jo mateix, però en tot cas en les feines i en les converses del dia a dia doncs hi ha el fet de la necessitat d'anar al ple amb el màxim de vots possible, cosa que no li pot estranyar. Disculpi, aquí, amb quins terminis treballen o quin calendari tenen? Creuen que pot ser imminent la decisió de Nacions Unides, tenint en compte que el rellotge de la investidura està corrent? Pensen que pot ser dintre de poc? Perdona'm, la decisió de Nacions Unides? Sí, quan creuen que la poden dictar? Tenint en compte que el rellotge de la investidura està corrents. Perdona'm, la resolució de Nacions Unides en funció... Amb el tema del Jordi Sánchez. És a dir, les cautelars ja les va fer públiques i nosaltres aquest camí l'hem d'esgotar, si no seria com dir a les Nacions Unides els hem vingut a demanar que ens facin cas i quan ens han fet cas doncs nosaltres no els escoltem. Nosaltres escoltem el que ens diuen i en aquest cas aquestes cautelars que obren un nou escenari polític.
Perdona, perquè no t'entenia. Sí, sí, no, el que no entenc és si hi ha una al marge d'aquestes mesures cautelars, que ja això fa de 3 setmanes, un mes, no recordo exactament, s'espera un dictamen, jo tenia entès que s'estava esperant un dictamen definitiu sobre això. El definitiu no hi ha termini, ni tan sols a vegades allò en petit comitè que fan els advocats, que et donen pistes. En aquest moment no hi ha cap mena de pistes ni cap mena de... No sé quin límit temporal ens podem moure. Quan han parlat de que si el jutge no accepta aquesta candidatura tornaríem a rearmar les causes que estan obertes i les que es poden obrir, de què estem parlant? Estem parlant d'aquella querella que en el seu dia van anunciar si no permetia venir Sánchez? Estem parlant d'un escenari global en la que la causa catalana continua sumant proves de la situació judicial i de l'arbitrarietat judicial amb què ens trobem sotmesos des de fa mesos. Aquesta seria especialment greu per venir per contradir a qui contradiríem, que seria Nacions Unides. Alguna pregunta més? Per al senyor Solsona. Vinga. L'oposició en repetides ocasions ha dit que posa el contrast entre el cas de la Diputació Permanent, on es va aprovar un decret aparentment similar per facilitar, diguéssim, la disposició de recursos, i ara diuen que vostès, diguéssim, que no, que no. Ara posen, diguéssim, la pega de que se necessita la compareixença per part d'un membre del govern. Quina és la diferència entre les dues situacions perquè no s'apliqui el mateix supòsit? La diferència és que la Diputació Permanent és la Diputació Permanent i el plenari del Parlament de Catalunya és el plenari del Parlament de Catalunya. Per tant, la seu parlamentària, diguem-ne, que considerem que tenim tot el dret de poder plantejar aquesta demanda, aquesta petició, que no és excloent de la no estar d'acord amb la seva validació. Perdó, sí. En aquest cas, exactament estan esperant el posicionament dels lletrats o que el govern espanyol comparegui davant el ple, perquè si és així ja ha dit clarament que no hi anirà. Bueno, nosaltres el que hem demanat és davant de que el reglament del Parlament, aquest reglament que no està suspès pel 155, diu i emana que en cas de la presentació d'un decret llei la seva validació o convalidació s'ha de defensar en seu parlamentària. El que demanem és, en el cas de que hi ha que s'ha manifestat obertament que no es vol comparèixer, demanem als lletrats del Parlament que es puguin manifestar a tal efecte. Això no treu de la voluntat, i per això també diem que és un tema molt de reglament, molt polític, molt de calat de respecte a la institució que pot tindre o no aquest govern del 155 amb la institució del Parlament de Catalunya. Volem saber en quin terreny de joc definitiu ens movem, però també dient de manera clara, tranquil·la i serena de que això no impedirà que fins al 26 d'abril aquest decret es pugui convalidar, per tant, donar tranquil·litat a tot el que seria el treballador públic. Perquè tenen temps. Si finalment s'esgota aquest temps i arriba el 26 d'abril i no s'ha comparegut, això es convalidarà o no? Nosaltres hem dit en tot moment de que en el ple d'avui, que quan se convoca el ple no hi ha la comunicació conforme no hi haurà la defensa d'aquest punt. Per tant, un cop se'ns manifesta que no hi haurà la defensa, nosaltres demanem, igual que demani qualsevol dret que tingui qualsevol grup parlamentari, en demanar un informe als lletrats a tal efecte, a veure si això és vinculant, preceptiu, a veure com ho consideren ells a l'hora de poder-ho fer. Dit això, estem parlant en termes polítics, parlamentaris i de reglament. En cap cas això volem que afecti cap decisió administrativa que pugui impedir el fet de que a final del mes d'abril es pugui fer la liquidació d'aquesta paga. Per tant, nosaltres el que diem és no ens manifestem en contra de convalidar, el que diem és que per convalidar s'ha de poder debatre en seu parlamentària. A partir d'aquí, doncs, explorarem amb els diferents grups que han presentat aquesta demanda, doncs en el cas de que es resolgui, si es pot fer o no. Per entendre'ns. Sí. Llavors, excepte si els serveis jurídics del Parlament determinen que és preceptiu que ho defensi el govern estatal, el 26 d'abril això acabarà convalidant. Nosaltres diem que la voluntat nostra és que abans del 26 d'abril es convalidi aquest decret amb voluntat nostra i serà d'aquesta manera. Jo no puc avançar el que diran l'informe dels lletrats, però el que reivindiquem és el dret a poder-ho reclamar perquè el reglament així ens ho demana i considerem que és un respecte institucional que aquest grup o aquesta... que la banda del 155 que governa l'estat espanyol, doncs ja que ho fan a tots els efectes, que sigui la manera a tots els efectes, no només a través dels mitjans de comunicació, sinó també que puguin vindre aquí donant la cara, per desmentir el que és la mentida, que per això nosaltres estem d'acord amb el decret, de dir que això no recupera la paga gràcies al decret del 155, sinó que recupera perquè hi havia un acord de govern des de l'any 2016. Res més que això.
Sí, aquí. Yo les quería preguntar cómo valoran que la jueza Lamela procese a Trapero por sedición y por organización criminal. Mira, casualment, el dia que el Parlament ha aprovat crear una comissió d'investigació dels atemptats, com heu pogut escoltar, on el paper dels Mossos i dels comandaments va ser excel·lent. Avui surt aquesta interlocutòria, com ara em demanaves el parer. Jo diria que suaument, t'ho diria molt suaument, és una manera molt barroera d'actuar. Molt barroera. I dit això, home, acusar el cap dels Mossos per pertinença a organització criminal és una acusació que cau pel seu propi pes i per la forma d'aquesta realitat paral·lela en què viu instal·lada tota la causa que s'està tirant endavant. Per tant, lamentar profundament el que avui doncs, els jutjats tiren endavant. És d'una injustícia flagrant que commou la societat catalana, que la societat catalana és reobrir una ferida, perquè ja no només som els representants, els servidors públics, els polítics, els qui estem doncs, absolutament en el punt de mira, sinó que arriba a altres servidors públics d'una trajectòria exemplar, com ho van demostrar el passat mes d'agost. Per tant, a mi particularment em produeix una enorme tristesa, una incomoditat absoluta, el fet que el major Trapero estigui arrossegat per l'arbitrarietat de l'Estat i, en tot cas, no sé si dir tot el meu suport, perquè no sé si el suport de grups polítics li pot portar més problemes o menys, però, en tot cas, sí, el suport, estic convençut, d'una grandíssima part de la ciutadania d'aquest país que el mes d'agost es va sentir absolutament orgullosa de la seva policia. Ho deixem aquí. La sorpresa i la indignació ante esta decisió i, sobretot, ver cómo la justicia arbitraria desde hace muchos meses con la causa catalana pues es incapaz de saber diferenciar las cosas y apunta también a servidores públicos de una trayectoria intachable. Hoy tengo la sensación, la convicción, que hay una profunda tristeza en la sociedad catalana, la misma tristeza que en el mes de agosto era profunda satisfacción por el comportamiento y la profesionalidad de nuestra policía. Perdona, els interessa celebrar aquest possible ple d'investidura el més aviat possible per garantir la delegació de vot a Puigdemont, ara que el govern espanyol investiga si pot impedir la delegació del vot del president destituït? Estem en un moment d'una... Això és un gran... com us ho diria? És com una gran partida d'escacs on hi ha molts moviments, moltes figures, molts actors. Nosaltres hem de tirar pel dret, fer cas, aprofitar aquesta finestra que ens obre l'ONU. A partir d'aquí, doncs, l'anunci formal per part del grup de Junts per Catalunya en aquesta sala de premsa, perquè el poble de Catalunya sàpiga que proposem Jordi Sánchez novament com a candidat. A partir d'aquí, la seqüència que hagi institucional que necessiti el president Torrent i la data que es fixi amb la celeritat oportuna, però sense haver d'atendre partides d'escacs posteriors i que ens proposa en aquest cas el govern espanyol, també en la mateixa línia de no voler respectar els nostres drets. Però com que això és una cançó, és la cançó de l'enfadós, es va repetint i repetint i repetint, ja sabem amb què juguem, les cartes són així, un Parlament que vol fer efectiu un govern, un Parlament que vol president, que vol govern, i els que de manera insistent fan servir la cançó que necessitem govern són aquells que es dediquen les 24 hores del dia a posar pals a les rodes a que aquest Parlament pugui fer la seva feina de la manera que ho fan la resta de parlaments occidentals i en les democràcies en què viuen amb normalitat. És un element més de l'excepcionalitat, però insisteixo, el calendari el definirà i el marcarà el president d'aquest Parlament, el president Torrent. Moltes gràcies.
El señor Solsona no sé si va a ser candidato. Lo que sí que sé es que el candidato es el señor Jordi Sánchez, que farem, estem conjurats perquè el senyor Jordi Sánchez pugui ser present en aquest Parlament fent-li valer els seus drets. Té els drets polítics intactes i demanem tota la seva sensibilitat a l'hora de demanar i d'exposar i d'explicar i de fer pedagogia d'aquesta situació. Per tant, no ens plantegem cap altre escenari que no sigui fer president el senyor Jordi Sánchez. Moltes gràcies.